avui que l'actualitat ha tornat a estar molt marcada per la pana a Menorca, ja ho heu vist, i ens han volgut permetre oratjar un poc l'Illes i Pobles d'aquest dimarts. Per això obrim la porta del plató un dels noms que més sona ara mateix en el context del teatre fet a Mallorca. Toni Gomila, actor i dramaturg. Bon dia, Toni. Bon dia. Com va? Ara m'he quedat com en mal cos de mirar totes aquestes coses que mostreu, perquè nosaltres en el teatre sempre procuram, malament facis un drama, sempre procures que la gent passi una bona estona. Clar, jo no sé si la gent té cos per venir a passar bones estones. Jo ja tinc molta vinculació tant amb Ferreries com amb Bertà, tot això que heu mostrat ara te deixa com en mal cos. Menorca sense llum, Bertà sense carretera. Com ho heu viscut allà, en el teu entorn, que em deies que sí que teniu una casa a Ferreries? A Ferreries. Quines són les notícies que vos arriben? Quan t'arriba la notícia aquesta, dius, bé, això estarà en dues hores i ja hi haurà corrent, però llavors quan te'n dones compte que la cosa va per llarg, dius, bé, cridarem els amics a veure com estan, ningú contesta, i dius, no, això va de bon de veres. La nostra ja és res, quatre xirmes que hi havia dins la gelera, s'han perdut i ja està. Però la gent és una situació realment desesperant, una cosa tan senzilla com no tenir corrent, però és que, clar, tenim tot el menjar congelat, tenim tot, bé, tot, llavors he d'anar-hi, que penjar temporal així com se pot. I sin comunicació, això que deies, que desconcerta molts. Jo no he aconseguit xerrar en sos ferreriencs, ni en sos amics de Ciutadella tampoc. Hem enviat dos missatges i quan tenen cobertura responen, i després un me va cridar un moment i jo no podia xerrar, i en 10 minuts t'he cridat i ja no ho he aconseguit. Ja han anat a buidar la nevera, gràcies, i vaja, mirem si aviat això s'arregla com se suposa. De totes maneres, sempre te dona la sensació que aquí tot ho tenim per fer. A la part de llevant tenim un... Volen fer una línia de molta alta tensió des de vora Petra, Termenó, fins a la zona de Cala Ratjada, també un... per via aèria. Dius, després d'això han d'anar encara per vies aèries, no sé, com duim el corrent d'una banda a l'altra. Tot està per fer. I és un altre debat ara mateix. Te volem aquí per parlar de teatre. Gràcies per aquest apunt sobre Ferreries. Parlem un poc de Rostoll Cremat, que ve a ser una paròdia sobre com ens han col·locat els mallorquins davant del turisme de masses. El teu parell, per aquells que no hagin vist Rostoll Cremat, quina és aquesta manera? Rostoll Cremat aprofita l'entorn turístic per parlar del turisme, però més que res per parlar d'aquest canvi de personalitat de la gent d'aquí. Aquella gent innocent dels anys 40, de principis de segle, dels anys 50, 60, mira-la avui en dia a veure què tal és. I aprofitant per la història del turisme o l'entorn turístic per explicar un poc aquest caràcter ambiciós, aquest caràcter cobdiciós que tenim, jo crec que els mallorquins. Hem escrit d'una manera que també pugui ser fàcilment entès per altres entorns, quan parlem de turisme, parlem del turisme d'aquí, però també s'ha de poder entendre que parlem de la saturació turística de Barcelona o de Venècia o de les principals destinacions. Ets crític amb aquest caràcter codiciós dels mallorquins? Amb la codícia ja ho varen deixar escrit a les tables de Moisès, és un pecat, per tant, en els pecats sí que han de ser crítics. Sí, sobretot perquè si mos dugués una millora de la qualitat de vida, una millora de les relacions humanes, una millora de tot, jo he vingut a ser codiciosos, però jo crec que la codícia a la llarga només du coses negatives. Per tant, jo som crític en les coses negatives. Com ho deies l'altre dia, que en sortir de veure aquesta funció Rostoll Cremat, veia com els mallorquins sortien ben panxa contents. Com així no mos hem mutat davant un mirall que reflecteix una imatge que no ens afavoreix? Perquè no deixa de cridar l'atenció, això. Tal vegada no tots sortien tan panxa contents, potser que algun sortia una mica més commogut o remogut. Però jo crec que això és una característica molt pròpia dels mallorquins. Als mallorquins mos agrada molt que la responsabilitat la tingui un altre i jo poder fer el meu camí. És a dir, jo he de poder construir on no se pot construir dins un anell, però és el veïnat que ha embrutat el paisatge, jo no. Jo he de poder llogar que nostre i tenir tres cotxes de lloguer en els tres turistes que hi ha que nostre, vaig de que nostre, però el veïnat no, perquè m'aprèn apartament a mi. Són aquestes coses, aquesta contradicció jo la trobo com a molt pròpia del nostre caràcter. I a mi me fascina molt aquestes contradiccions. I el millor és per això que quan veuen l'espectacle només cadascú només agafa allò que no el treu de la seva zona de confort, com ara s'us ha dit. Senties l'altre dia, llegia una entrevista, que Rostoll Cremat és l'únic debat que ara mateix sobre el turisme per empair els mallorquins. No, que m'expliques això? De fet, una
dels inputs que ens han arribat, dels comentaris que ens han arribat, no en havíem parlat tant mai com ara. I jo crec que si fins i tot damunt dels escenaris se parla d'això és perquè a molts diferents àmbits s'està parlant d'això. Jo crec que realment aquesta sensació de saturació és una sensació molt comú i crec que el mateix que se dediquen al negoci turístic està veient que aquell producte que ofereix, si l'ofereix dins un entorn saturat, perd valor. Jo crec que quan un ven una platja fabulosa, si en aquella platja fabulosa no poden estendre la tabaiola, aniran a una altra destinació perquè aquí ja no és còmode venir. I jo crec que aquest debat sí que és, i molt, sigui pels seus efectes en els lloguers, en la vivenda, sigui pels seus efectes a les carreteres, a les depuradores, jo crec que aquest debat és debat a ells. I de fet, a ells en els mitjans de comunicació, a ells. El que passa és que també és un debat molt a la mallorquina. Entenc que a Menorca i Eivissa també deuen discutir així de les coses, però quan jo dic a la mallorquina vull dir que hem parlat molt però no concretem res. Hem fet grans entrevistes, però llavors no concretem mesures concretes perquè això ja significa definir-nos, posicionar-nos, i això no ho fem mai. Toni, veniu de Palma, molt d'èxit, d'entre 3.000 espectadors. Ara voltau per la part forana, heu de ser a Porreres, a Artà, i després a Menorca, a Sant Revés, a Eivissa, i Menorca, i després a Barcelona. Exacte. Però veus que això pugui arribar a convertir-se en un èxit tan aclaparador com va ser a Corà, o arribant allà es mal de concebre? A Corà és una cosa que ja la tenim mitificada, que ja ha quedat allà, la continuo fent, ara és més que hi vam de fer funcions a Girona, el desembre tornarem a Palma, i no ho sé, no ho sé, tampoc no m'ha de preocupar massa això. A Corà és una vida paral·lela que duc aquí de vora, que m'acompanya, em fa molt feliç, i m'ha fet molt feliç, i significa tot per jo. Però amb aquesta la vida segueix, hem de seguir oferint coses. Sembla que fins ara en els principals, l'Auditori de Manacor i l'Auditori del Cudi, s'ha omplit de gent que ha volgut venir a veure aquesta història, que n'ha sentit parlar i que li ha creat expectativa i que en certa manera la consideren similar en el nivell o comparable amb Corà. Això ja me satisfà molt. Ara anem a Porreres, anem a Artà, després anem a Eivissa, en el Palau de Congressos, i després anem al Principal de Mó. Estic molt content perquè abans d'estrenar l'espectacle havíem pogut confirmar que faríem funcions en els grans escenaris de les illes. Aquest és un espectacle amb 5 actors extraordinaris, tots i actrius, en Catalina Lorda, en Catalina Florit, en Joan Antoni Sunyer, en Xesca Badell i jo, amb unes dimensions grosses, duim una bala de paia d'aquestes de veres, un rotllo d'aquest de... I necessitem els espais grossos. Si a més tenim tots els de Balears, això ja és un goig, perquè és com a tancar un cercle. No ho sé, ja el temps ja ho dirà, però de moment... Ho veurem, estarem pendents de tu en qualsevol cas. Molt d'èxits, Toni Gomila, actor i autor de Rostoll Cremat. Gràcies per ser amb nosaltres.